Em dic Nivana i fa 8 anys que faig voluntariat. Fem activitats perquè ells puguin parlar, també fem activitats mentals, alguna cosa de jugar a cartes i llegim sobretot. A mi em va motivar a fer el voluntariat perquè la meva padrina, quan tenia 16 anys, la van ficar en una residència i jo passava poc per la residència. I em vaig ficar a la proposició d'anar allí a fer voluntariat per les tardes, unes hores, i així em vaig quedar 2 anys fent voluntariat i vaig seguir fent voluntariat a altres centres. Quan he fet voluntariat he après que hi ha moltes persones, i tu també, que necessitaràs en un futur un servei, una atenció, un ratet, i tu el pots donar, i mentre el puguis donar, dona'l perquè és molt important. No es perd el temps, més ben dit, perds el temps estant a casa sense fer res, pensant, no, podria fer alguna cosa, però al final no ho acabes fent. Te n'adonaràs que això t'omple i et fa créixer i tirar endavant. Els estudis i la feina dins del voluntariat és totalment compatible. Al contrari, et complementa la vida i et fa tenir un equilibri el qual potser només treballant t'agobiaràs i t'estressaràs per situacions de la feina i te les emportaràs a casa. I actualment que he pogut tenir una connexió amb cada un d'ells, els usuaris, he pogut realment conèixer cada un, que cada un té una vida, una història. Quan surto de fer el voluntariat, sincerament, al principi encara estàs una mica confós si és el primer dia, però quan segueixes anant-hi cada dia tens molt clar que quan surts d'allí has fet alguna cosa productiu, que pots estar content, que ni que aquell dia hagis tingut un mal dia te l'han acabat fent més bo, la veritat, i que hi tornes, que l'endemà hi tornes i amb ganes, i amb moltes ganes hi tornes.